Ja són varis els dies que portem confinats sense poder vindre a la biblioteca. Així que des de la TiriCity hem pensat una manera d'apropar-se a vosaltres sense eixir de casa. Esteu preparats? Saps per què la meva habitació està sempre desordenada? O per què tinc tants calcetins desparellats? I qui creus que és el culpable que els meus cabells estiguen tan despentinats quan me'ls he de matí? Sí, el monstre de l'armari existeix. Els pares creuen que tot són excuses que m'invente. Però jo sé on viu i demostraré que el monstre és el causant de les malifetes. El monstre de l'armari juga amb tots els meus joguets. Per això, la meva habitació està sempre desordenada. És inútil que m'esforci a arreglar-la. Només em gire, trobo l'habitació tota rebolicada. El monstre de l'armari em fica trossets de formatge en la boca de nit, mentre estic dormint. N'estic segur. De matí, quan em desperte, tinc tan mal gust de boca que m'he de llevar les dents dos vegades. El monstre de l'armari es diverteix despentinant-me. Quan ix del llit, tinc els cabells de punta. Deu ser la moda al país dels monstres. El monstre de l'armari fa les seues necessitats per tot arreu. És una autèntica porqueria. Me'n trobe per ací i per allà. La caca al voltant dels ulls i a vegades dins del nas. El monstre de l'armari s'alimenta de calcetins bruts. Sempre en troba un només. És possible que solament li agraden els del peu esquerre? El monstre de l'armari ve d'un país molt llunyà, on la roba lletja és molt apreciada. Estic segur que en el seu amagatall guarda tots els jerseis que m'ha teixit la iaia i que han desaparegut misteriosament. El monstre de l'armari calça el mateix número que jo. Es posa sempre les meues esportives per anar a visitar els seus amics. La mare pot seguir-li la pista per l'estora del saló. El monstre de l'armari sap molts acudits. Me'ls deixa caure per les orelles de nit, mentre estic dormint. Per això, a l'endemà, a escola, quan es recorde, no puc deixar de somriure. Al monstre de l'armari li encanten les verdures. Mireu si és monstruós! Per això, jo no em menjo mai. Segur que els xiquets farcits d'espinacs són una delícia per a ell. Al monstre de l'armari li encanten les banyeres. Només en veu una, es llença dins com si fos una piscina. Al monstre de l'armari no li agrada el xocolata, ni les galletes. Per això, en deixa sempre per damunt del llit. Així, m'assegure que no molestarà els seus cosins, que s'amaguen davall del llit. El monstre de l'armari té por de la foscor. Per això jo, que sóc amable, demane a la mare que deixi un llum encès, encara que ja sóc fadrí i no tinc por de res. El monstre de l'armari no és mai de l'armari quan hi ha soroll. Per això, arme rebombori a l'habitació fins molt tard. En creieu ara? Hi ha un monstre dins del meu armari. És ell qui fa totes eixes barbaritats. Ah, arribeu en el moment precís. La personeta de l'habitació existeix. I puc demostrar-ho.